Benvinguts a l'apetitós món dels aliments. Prepareu-vos per descobrir els gustos magre, dolç, amarg, picant i salat. Us faran venir l'aigua a la boca. Sóc en Superbao, descendent directe del gran mestre Lushen, i teniu un greu problema. Tu no ets rival per mi. T'estalviaré fer el ridícul. És la pedra màgica de la Noua, creada per donar gust als aliments. Mentre que vosaltres, les pastetes, sempre sereu fresques, calentetes i molt apetitoses, estic destinat a moure'm pel món impregnat d'aquesta horrible, nociva i salada pudor! Sí, això és molt dur. Però un cop controli la pedra dels cinc gustos, tots els altres us tornareu salats. Gran mestre Lushen, l'he decebut. La vara del destí ha desaparegut per sempre. Mestre, podries enviar-me un senyal? Ets un gran heroi, Bao. I ets capaç de salvar-te a tu mateix. I no et preocupis per la vara del destí. Si el seu company s'enfrontés a una mort segura, un veritable amic faria el que és correcte. La meva set de destrucció no té límits! Gran mestre Lushen, vull que sàpiga que trobaré l'heroi que hi ha dins de la meva massa.